L'Associació de Festes de la Plaça Nova ha obtingut el Premi Ciutat de Barcelona 2017 en la categoria de Cultura Popular i Tradicional pel seu projecte 4 1/4, 425 anys de les Festes de Sant Roc a Barcelona. L'entitat està molt satisfeta perquè aquest guardó representa el reconeixement a un projecte que va iniciar fa 4 anys per recuperar la memòria col·lectiva d'un barri perdut, el de la Catedral. Hem rascat una mica aquesta crosta que s'estava fent en la nostra memòria i hem començat a cridar una altra vegada a que existim una gent, ha existit un barri, existeix un barri i ha passat una història terrible, tremenda, inexplicada, que l'hem d'explicar. El jurat ha tingut en compte el treball exhaustiu que ha suposat aconseguir el material de les 5 exposicions que formen part del projecte de recuperació de la memòria. 452 anys de les festes de Sant Roc de la Plaça Nova, el barri perdut, la festa viscuda, mirades de gegant i perquè avui és Santa Llúcia pels voltants de la Plaça Nova.